Telefònica us ofereix aquest espai. Representem el comerç del centre de la ciutat, tenim el nom de Gran Centre Granollers i la pretensió d'aquesta associació és fer un projecte de ciutat liderat pels comerciants de la nostra ciutat. El nostre principal objectiu és recuperar la ciutat per les persones. La primera acció que fa Gran Centre és demanar la peatonalització d'una sèrie de carrers del centre de la ciutat. Seguidament iniciem una idea que ha sigut revolucionària, que és tornar a recuperar la tertúlia en el carrer posant grups de cadires perquè la gent gran, els joves, puguin seure còmodament. Hem sigut capaços de motivar a la gent que es tregui una targeta de crèdit, que l'anomenem targeta pròpia i solidària, i que amb els recursos que ens està donant podem fer activitats de tipus social, cultural i també de tipus comercial. Gran Centre ha aconseguit un flux de gent de 40.000 persones que ens ve a visitar cada cap de setmana. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.